I felicitacions, més felicitacions de Nadal que volen fer amics del programa i gent que està apostant per nosaltres, per Televisió Municipal de València. Hola, soy Irene Caña del Agullador y quería felicitaros a todos estas fiestas navideñas y este próspero año nuevo, deseándoos muchísima felicidad a todos. Este año tu mejor regalo en Tejidos Dalila, de parte de todo el equipo. ¡Felices fiestas! Os deseo que este año 2011 sea tan especial para vosotros como ha sido para mí este 2010. Os deseo una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Hola, soc Alfredo Esteve i vos desitjo molt bones festes. Desde la fábrica de tejidos Vives y Marí, en representación de todos mis compañeros, queremos felicitaros las Navidades a todos los clientes y amigos. Feliz Navidad a todos. Y también en nombre de todo el equipo de Vives y Marí os deseamos un próspero y muy feliz año 2011. Així teniu les felicitacions de les empreses que fan possible que Ves de Festa estigui al vostre costat. I vos conto un secret. La setmana pròxima, Ves de Festa, serà dia 28. Ja sabeu que és el dia de Sants Innocents i posarem les tomes falses de les felicitacions de Nadal, tant dels nostres patrocinadors com també de les Corts d'Honor de la Fallera Major de València de l'any 2010. Serà la setmana pròxima, perquè nosaltres seguim així, en Televisió Municipal de València, en la nostra secció de notícies setmanals. La Falla Pintor Salvador Abril Peris i Valero presenta en societat les seues maquetes i esbossos per a les falles del 2011. Els dos projectes de la Falla del 48 portaran el mateix lema. Este any anem a donar el cant i són obra dels artistes Àngel Navarro i Sergio Mossoles. La Comissió General Barroso Litògrafo Pasqual Llabat ens envia les imatges de la firma de contractes amb els seus artistes. Per a la Falla Infantil tornen a depositar la seva confiança en l'artista Carlos Carcí i la Falla Gran serà obra de l'artista Fede Ferrer amb el lema Endiosats. I esta setmana acomiadem esta secció amb les felicitacions que diverses comissions festives ens han enviat a la nostra adreça de programa. Recordeu que en Mes de Festa tenim un espai per a vosaltres. Sols heu d'enviar un correu electrònic amb tota la informació de les vostres comissions o associacions adjuntant imatges en alta resolució a l'adreça del nostre programa besdefesta@tmba.es. Que passeu un bon Nadal! I vos recordo que a partir del 26 de desembre es pot jove obrir les seues portes. Esperem que els més xicotets en aquestes festes de Nadal disfruteu al màxim de la vostra fira. Nosaltres ens despedim. Volem enviar-vos una felicitació molt forta, que disfruteu al màxim en estos dies de Nadal amb la família, els amics i que esperem que sobretot que la felicitat estiga present en cada una de les vostres llars. Busqueu la felicitat i tot anirà millor per este any 2011. La setmana pròxima estarem així en Televisió Municipal de València en l'últim programa de la temporada. No fallen a la cita, que passe llista. Adeu!